Més a prop d'aquí, a la ciutat d'Aarhus, a Dinamarca, se celebra des de dijous un dels festivals culturals més importants del nord d'Europa, el Festuge. Durant 10 dies, la ciutat s'omple de gent amb ganes de passar-s'ho bé, amb concerts, teatre, exposicions i esport. Enguany, el festival porta per títol El futur és a prop. Des del 28 d'agost, Aarhus viu submergit en una festa increïble. Els carrers estan plens de gent i no para d'haver-hi música i disbauxa. A finals d'agost i principis de setembre, tot Dinamarca sap que Aarhus celebra un dels millors festivals de tot Escandinàvia. La ciutat canvia, s'omple de gent, s'instal·len carpes diverses i s'hi col·loquen escultures amb moltes finalitats. Crec que els mobles antics i tradicionals són avorrits i no et permeten fer res més. Per això hem volgut fer alguna cosa diferent, seure-hi i mirar-ho directament. Els concerts són un dels principals atractius del festival, però no l'únic. Cada any el tema és diferent i aquest condiciona la programació. Enguany, amb el lema El futur és a prop, s'intenta promocionar els artistes novells i amb més projecció. Quan mires cap al futur més immediat, ho veus clar. Has de pressentir qui serà una estrella que es farà gran en un parell o tres d'anys. El festival durarà fins al 6 de setembre i s'espera que al llarg dels 10 dies que dura visitin la ciutat 500.000 de persones.